Però bé, s'ho passareu bé. Tindreu una experiència de vera i no venen els pares. No venen, ho dic en sèrio. No ho estic dient de broma, Ui, va, bé, ja parlarem després. L'agarré i els agarrarem dels ous ben agarrats, bé. Aquí no sou els pares vosaltres. Habéis venido sola. Aquí heu vingut els pares. Pares que estan. On estan? Puta! És que me caguen, l'hòstia, a les 11 de la nit posar més xiquets en primera fila. Bé de bon rotllo, però estigueu al tanto, vale? Per l'amor de... És que jo fem moltes animalades en la primera fila, si me poseu xiquets la caguem, no sigueu cabrons. No podeu agarrar-los ahí en vosaltres, no, bé. Posa-li a la polla, per favor. Creuen que ho estic dient de broma, però bé. Bé, vale, molt bé, anem a començar així. Primera i principal, jo sóc el capità Moro d'Alcoi, I he vingut a presentar, vale? Jo avui vaig a fer de presentador, agraïm l'assistència. He vingut a presentar, me n'he vingut des d'Alcoi, Jo he vingut des d'Alcoi, m'ha deixat allí les meues festes de moros cristians, la Font Roja, m'ha deixat les pelaïlles, el cafè licor, m'ho ha deixat tot, m'ha deixat hasta la legionela, Me caguen Déu, Alcoi, tenim de tot, bé. Vosaltres calleu, que si encara queixeu ja teniu prou en el que teniu. Puta mare. Que l'aigua se l'han tingut que portar de casa.